Passant 5 minuts de les 11 del matí. El comunista. Avui defensant el comunista Montserrat de Mesón. Bon dia, bona hora. Bon dia, Roger Escapa. Escolta'm una cosa, Montserrat, tu de comunista ben poc, eh? No, gràcies a Déu, no. Vull dir que, en fi, com que aquest any hem decidit col·lectivitzar-ho, de tant en tant ens toca que algú defensi el comunisme, doncs que ben bé no hi acaba de combregar. De seguida entrarem en matèria. Tu avui, Montserrat, vens acompanyada de la família, des de la Garriga. Sí. Però, com que sé que ets oient fidel del suplement, et convidem també a venir dissabte que ve a Tàrrega. Montserrat, que aquest any celebrem 35 anys del suplement i ho fem amb una gira que ha passat ja per Reus, per Calonja, per Girona, dissabte 4 de febrer, és a dir, dissabte que ve, fem parada al Teatre Ateneu de Tàrrega. Si voleu entrades, suplement@catradio.cat, suplement@catradio.cat, amb el vostre nom, cognom i les entrades que vulgueu, i de seguida rebreu correu confirmant la vostra presència. Ens queden poques entrades, però encara en queden algunes. Des de 11:15 i fins la 1 del migdia serem al Teatre Ateneu de Tàrrega, amb aquests que ens en tinguem, amb els Coers, però també amb la Terrasseta de Preixens. Teatre Ateneu de Tàrrega, d'aquí una setmana, també amb Selva Nua. Que comenci un programa! Gràcies, president. Parlem de Girona. Amb el Dominical en directe, amb el Mac Lari, amb Txer Arana, amb Maripau Huguet, amb el Misteri del Comunista, amb targarins il·lustres, amb sortejos, amb premis i amb un munt de sorpreses més. Per exemple, quins sortejos tenim en marxa? Si entreu a @elsuplement a Twitter, us preguntem, vols guanyar un lloguer d'una autocaravana Road Surfer durant 3 nits consecutives? Segueix-nos i fes retweet al tuit que veureu fixat. I pots entrar en aquest sorteig. Tens temps fins al dia 4 de febrer, que és el dia que ens veurem les cares a Tàrrega. T'agrada anar amb autocaravana, Montserrat? Ho has fet mai? No he anat mai, no ho he fet mai. Jo ho vaig provar una vegada i... Val a dir que no vas repetir. Però hi ha molta gent molt aficionada i li encanta. Vull dir que, si us ve de gust, tenim en marxa aquest sorteig. suplement@catradio.cat. Ens veiem les cares a Tàrrega. Sisplau, reserveu entrada, perquè és que, si no, pot passar que no tingueu seient. Aleshores, com que és un teatre fantàstic, mono, és un petit liceu al mig de Tàrrega, això, el Teatre Ateneu. Va, anem a la cosa comunista. Anem a les consultes. A veure, Montserrat. La Montserrat de Mesón és una referent a les xarxes socials on va començar a fer tuits bastant polèmics i això et va obrir algunes portes, segurament. Te'n va tancar d'altres. Sí. Et llegim normalment al Nacional amb articles que són molt interessants. Pots estar-hi d'acord o no, però acostumen a ser molt, molt interessants. Què estàs fent ara? Perquè tu crec que has estudiat dret, ciències polítiques... Has acabat ja els estudis? He acabat els estudis i vaig fer un màster de comunicació política. I ara em dedico a la comunicació. I recordo que tu i jo ens vam conèixer fa un parell de temporades quan preparàvem un reportatge vinculat a la religió i parlàvem amb catalans que eren creients, amb déus diferents, no? Tu ens explicaves doncs, el teu catolicisme, d'on venia i per què cada divendres crec que era anaves a missa. No, home, diumenge. Diumenge, perdó. No, sí, però bueno... Diumenge, eh? Dels diumenges. Segur. No, sí, vull dir, ho sabràs bastant millor tu que jo. Doncs perquè cada diumenge anava... Suposo que hi continues anant, sí, normalment. Sí, i ara veig més sovint i tot. Quin personatge s'amaga darrere del telèfon? @elsuplement a Twitter, també un personatge misteriós amb qui s'haurà d'enfrontar avui Montserrat de Mesón. Abans, les consultes. Algunes són bastant eclesiàstiques, també. Ens ha escrit un tal Noé, d'Empúria Brava. Bon dia, Montserrat. No sé si has sentit a parlar del rellotge de l'apocalipsi, un rellotge metafòric creat pel butlletí de científics atòmics de Chicago per calcular quan falta per la fi del món. Cada començament d'any, aquest butlletí nord-americà mostra l'hora que marca el rellotge i aquest any resulta que som més a prop que mai de l'apocalipsi. La guerra d'Ucraïna, la Covid, l'emergència climàtica, altres tensions geopolítiques ens han acostat més que mai al final de la humanitat, des que es va crear aquest rellotge just després de la Segona Guerra Mundial. Si això hi sumem també que el nucli de la Terra ha començat a girar en sentit contrari, cosa que em té bastant acollonit i per la qual cosa us veig a tots molt tranquils, l'única pregunta que necessito fer-te és, Montserrat, si demà s'acabés el món, si demà diumenge arribés la fi de la humanitat, com hem d'afrontar el dia?
anant a missa, per exemple, com segurament faràs tu, hauré de fer una bona obra correcuita per passar l'eternitat amb bona nota per si hagués de fer alguna cosa després de la mort, o em puc quedar tranquil·lament al sofà fent tuits carregats de sarcasme per canalitzar la meva por? Signat un tal Noé. Endavant, Montserrat. A veure, Noé, a mi em sembla que l'eternitat no va de fer grans gestos a correcuita. Vull pensar que no va d'això. I, a més, qui ha de jutjar si vas al cel o no vas al cel i si passes a l'eternitat és Sant Pere i és Déu. Per tant, no sé si aquesta pregunta acaba de ser per mi. O no sé si jo la puc respondre tal com l'hauria de respondre. De totes maneres, el que s'ha de fer i el que s'ha de tenir clar és que mai no és tard per fer el bé. Encara que sigui l'últim dia a la Terra, està bé fer el bé i, a més, fer el bé fa sentir molt bé. Per tant, jo el viuria com un dia normal, evidentment demà diumenge, jo aniria a missa i intentaria estar amb la gent que estimo i dir-los que els estimo, que és una cosa que em costa una mica, i marxar tranquil·la. Per tant, no aprofitaries l'últim dia de la història de la humanitat per fer tot allò que t'han prohibit durant tota la vida, no? No. No. No, em sembla que no. Noé. Em sembla que no marxaria tranquil·la i en Noé tampoc. Pren nota. Ho cita demà a missa a la Garriga o a Barcelona? A Barcelona demà. A Barcelona demà, molt bé. A quina església? No sé, vaig canviant. Ah, sí, vas canviant? Sí. Com és això? Bé, normalment la gent és perquè... de... Sí, però jo, com que la meva parròquia és la Garriga, és com que ja no m'he pres la molèstia de buscar una parròquia aquí. I així vas canviant també de mossèn, sí. Suposo, sí. No? I... de tarannà, alguna preferència mica, o...? Vas veient... A la catedral, clar, jo visc al costat de la catedral, ah. Està bé i és molt majestuós, però... Qui la fa? No sé com es diu el mossèn. No ho sabem. No. Hola, Montserrat, sóc el Moisès. T'he d'explicar una cosa. Estic enamorat de la meva parella, la Sèfora, i ell ho està de mi. Estem tan enamorats que hem decidit portar la nostra relació un pas més enllà i casar-nos. Per ser honest, mai m'havia plantejat casar-me, ni n'havíem parlat mai seriosament amb la meva parella, però fa uns dies la Sèfora m'ho va proposar i ho tirarem endavant. La sorpresa, però, ha arribat aquest darrer cap de setmana quan la Sèfora m'ha demanat si ens podem casar per l'església. La cosa canvia ja que sóc profundament ateu. No sols, ni tan sols estic batejat, i si ho estigués faria anys que m'hauria desbatejat o com estigui. Crec que és l'apostasia, no, això? Això és l'apostasia, sí. Efectivament. Ella tampoc creu en Déu. Potser no és tan taxativa com jo, però no l'he vista mai entrar a missa. Tots dos som molt d'esquerres, jo sóc militant de la CUP, ella vota Podem, ens vam conèixer esquiant fa 6 anys. En canvi, em diu que un casament per l'església fa més patxoca i sembla més de veritat, per no parlar, diu, de tot allò de lo bé que fantàstics que quedaríem a Instagram. No ho sé, Montserrat, he de cedir? No m'estaré traint a mi mateix si em caso per l'església? A tu et sembla bé que dos no creients com nosaltres es casin per l'església per poder-ho penjar a Instagram? Signat Moisès. Que ben trobat, Moisès, que un militant de la CUP i una simpatitzant de Podemos es coneguin esquiant. És que és ben bé que la realitat sempre supera la ficció. Bueno, anem al gra. El fet és que jo crec que casar-se és un acte molt honest i que fer-ho basat en si les fotos queden millor o pitjor a Instagram potser no acabaria de ser la cosa. Jo el que li aconsello al Moisès és que s'assegui amb la Sèfora, que per cert té nom de botiga de maquillatge, parlin de lo seu i, bueno, potser parlant d'això descobreixen que tots dos tenien la pregunta al pit de si Déu existeix o no existeix, s'ho acaben plantejant i mira, al final descobrir-ho al costat de la persona que estimes també és una cosa molt bonica. No sé, Mishima diuen que la sospita és la primera forma de fe i jo m'agafo això. Sí, Mishima diu moltes coses. Moltes coses? Sí, perquè el temple diu altres coses. Sí, m'agrada aquesta cançó, t'he de dir. Sí, ho sé. La tercera pregunta ens la planteja un oient que es diu què en farem del desig ara que hem trobat l'amor, diu el temple, no? Sí, sí. Perquè diu que hi ha un moment de la vida en què hi ha una part del cos que se t'accelera quan l'altra, teòricament, està fidel a... No? Va, una mica d'això. Batzabé, de Barcelona. Hola, Montserrat, sóc la Batzabé, tinc 24 anys i vaig a missa gairebé cada diumenge. Sóc la més jove del recinte, no cal dir-ho. Li deu passar una mica com a tu, si fa o no fa. Ara em passa menys, perquè Barcelona s'ha de dir que... Ah, sí? Hi ha molt militant jove que va a missa diumenge? Home, més que militant, hi ha feligrés, no? Feligrés, perdó. És que jo... Sembla que anem a missa amb pistola, perdó, per favor. És que jo tot el tema aquest tampoc no el practico gaire. Hi ha feligrés jove. Home, aquí a Barcelona sí, s'ha de dir que n'hi ha molt. Diu, sóc la més jove del recinte, no cal dir-ho. El que passa és que la motivació que m'empenya a llevar-me per anar-hi fins i tot, encara que hagi sortit la nit abans, no és la fe, no és Déu, sinó que és el mossèn, l'home, mossèn Renato. Va arribar al poble fa cosa d'un any perquè l'anterior capellà, mossèn Francesc, de 89 anys, va morir. Pau, descansi. Mossèn Renato és jove, no arriba als 40 anys, és guapot i fa la missa en un català barrejat amb un portuguès que no sap si t'està difonent la paraula de Déu o lligant amb tu. El vaig descobrir assistint al casament d'una amiga. De sobte vaig veure mossèn Renato aparèixer a l'altar, il·luminat per la llum que entrava pels miralls mentre sonava una música d'orgue celestial.
Per moments no sabia si aquell bé de Déu estava beneint els nuvis o era Caetano Veloso cantant Cancao de Amor mentre caronava les cordes de la guitarra. Ai, nena, vull que mossèn Renat un faci les misses només per mi i a casa, ja m'entens, un parell al dia. Si aquella escriptora eròtica s'ha pogut emportar el bisbe de Solsona, crec que tinc possibilitats d'èxit amb el capellà del meu poble. Tiro endavant o què? Algun consell per afrontar el repte? Déu t'ho pagui. Signat, Batzabé, des d'un poble que no ha volgut revelar per qüestions que no venen al cas. Què fem amb mossèn Renato i Batzabé? No ho sé, Roger, però m'ha agradat molt perquè l'has llegit com una senyora de 80 anys, a la Batzabé. Sí, efectivament. És una noia jove. Home, jo crec que l'únic home pel que s'ha d'anar a missa, a veure, diguem-ho clar, no es diu Renato, es diu Jesús de Natzaret. Llavors, clar, a partir d'aquí, doncs els homes van i venen, però Déu es queda. Vull dir, jo tinc la teoria que a mi Déu em parla a través d'homes guapos, ho penso de veritat. Ah, sí? Sí. I què et diu? No és que em digui qualsevol cosa, però quan sé que he de fer un cop de cap amb el tema de la fe, sempre apareix algun home guapo. S'ha d'estar molt atenta. De fet, un dels teus fils de Twitter més populars van ser quan vas explicar una ruptura, no? O no era un article? No sé si un article... Bueno, una cosa que es va fer molt viral referent a tu era com portaves de malament una ruptura amorosa. Bueno, un cor trencat, no? T'havien trencat el cor, sí, a tu. Sí, a mi se'm trenca bastant el cor, en general. Estàs superada, aquell... Bueno, es va fent la feina. Va cicatritzant. Exacte. Escolta'm, què fem amb mossèn Renato al final? Jo tinc una proposta per la Betsabé, que és que es canviï de parròquia, que vagi a una parròquia on hi hagi nois jovenets, que trobi un noi jovenet de la seva edat, que no ho hagi donat tot ja. Sí, un feligrès, no un mossèn. Un feligrès, efectivament, i qui sap, potser al cap dels anys, doncs, mossèn Renato els acaba casant. Arroba el suplement a Twitter. Qui s'amaga darrere del telèfon? És la pregunta que ha de resoldre els oients i Montserrat de Meson, avui defensant el comunista. Aquesta persona ja ens està sentint i només pot respondre amb un sí o un no. La Montserrat no sap res. I jo crec que avui ens ho passarem bé. Endavant. En joc Bambes Múnic, eh? Ets una dona? No. Ets català, entenc? Sí. Tens entre 40 i 50 anys? Sí. Un quarentón. Català. Ets del món de la política? No. No. Ets artista? No menteixis, no ets artista. No ets artista. Escriptor? No. No. Ara m'has d'ajudar, eh? Sí, no pateixis. Un quarentón català que no és artista ni és escriptor. Ni es dedica al món de la política, m'ha dit. Per exemple, anem per la cosa... Al món de la política t'hi dediques? No. No, no es dedica al món de la política. Però sí que, per exemple, podem buscar si és de dretes, és d'esquerres o és creient. Ets creient? Creus en Déu? No. No creu en Déu. I busca dreta o esquerra. Ets d'esquerres? Sí. Sí, és d'esquerres. Ets un activista d'esquerres? Sí. Sí. Ai, clar, vaig molt perduda, eh? No, vas tan perduda, Montserrat. No m'esperava que anés per aquí la cosa, eh? Activista quarantón d'esquerres. A veure... I no es dedica al món de la política, no. Senzillament activista. No. Clar, activista pensem. En quin camp? De l'habitatge, no sé. Molt bé. De l'habitatge? No. Per exemple, coneixes personalment Ada Colau? Sí. Sí. Coneixes personalment Jaume Collboni? Sí. Josep Bou? No. Josep Bou, el del PP municipal, dic, eh? No. No, Josep Bou no. Bé, un moment. Activista. Has estat notícia aquesta setmana als mitjans de comunicació? Sí. Un moment. Més preguntes, Montserrat. Arroba el suplement a Twitter. Qui s'amaga darrere del telèfon? Va, fes més preguntes, sisplau. No, m'he col·lapsat. És que no, ara t'ajudo. No, la Sara Llobet t'està ajudant. No vull que t'ajudi. Tens bicicleta? No. No tens bici. Oh, quina pregunta era aquesta? És molt poc. No, sí, però pensa. Més preguntes. Tu amb què et mous? Clar, però si no és el món de la política... Amb què et mous? De la Garriga a Barcelona com hi vens, tu? Amb tren. Vas amb tren, normalment?
No. No va amb tren. Veus aigua embotellada? Sí. Sí que veus aigua embotellada. Clar, és curiós, no és ara el món de la política, pregunta, però... Ara faré una pregunta que és molt important. És molt important. Si la pillo, serà molt important. Sí, sí. Si no la pillo, malament. Durant... Mentre treballes, veus aigua embotellada? Sí. Sí. La ofereixes als teus clients? Ara l'estic fent enfadar. No. No ofereix aigua embotellada als seus clients mentre treballa. Mentre treballa. Mentre... Hòstia, mira, ara... Hi ha algú que ho hagi encertat ja a Twitter? Hòstia, és que ara estava mirant per aquí. Acaba de passar un taxi aquí davant el diagonal. Ah, ja sé qui és. No, ja sé qui és. Ho puc dir? Depèn. Però assegura-te'n. Val. La teva feina, et bases a conduir? O sigui, et dediques a conduir? Sí. Ja sé qui és. Ho puc dir? És Tito Álvarez? Sí. Tito Álvarez, el portaveu d'Elite Taxi, un home omnipresent. Bon dia i bona hora. Bon dia. Et presento Montserrat de Meson. Què tal? Encantado. Que jo diria que esteu a les antípodes ideològicament l'un i l'altre. Jo també ho diria, eh? Sí. Per què? Home, perquè clar, tu ets activista d'esquerres, m'has dit que ets ateu, i a mi em sembla que jo estic una mica a l'altre costat, potser, eh? Ah, bueno. Però vaig molt amb taxi, Tito. No sé si això està bé o malament. Vale. Agafes taxis? Bueno, pues mira, sí, sí que agafo taxi, sí. Tenemos algo en común. Veus? T'has trobat mai el Tito Álvarez demanant un taxi? No. I Uber i aquests serveis també els utilitzes o no? No, perquè tot el tema tecnològic em posa una mica nerviosa. Per mi és molt més fàcil aixecar el braç al carrer i esperar que passi un cotxe. Ni Cabify ni res d'això, eh? No sé, és que crec que no en sabria demanar. Diuen que a vegades són més barats. Tito. Perdón? No. És que no s'escucha muy bien. No, intentarem millorar el so. Vale. Com ha anat aquesta setmana, Tito? Perquè t'hem vist una altra vegada amb aquestes mobilitzacions. Finalment han aixecat la vaga i tot i que l'amenaça del mobile continua planant en l'horitzó. Bueno, pues muy, muy tenso todo. Muy, muy tenso, pero bueno, ahora respiramos todos y bien, estamos contentos. Estamos contentos de los resultados. Es que pasamos mucha tensión y mucha ansiedad y nos siempre tener todos estos poderes económicos encima y ver que consigues leyes y vas avanzando y luego cuesta tanto que se cumpla, ¿no? Algo tan sencillo como que se cumpla la ley, ¿no? Que tenemos y que hemos creado en Cataluña y que es pionera, pues bueno, es muy frustrante, pero bueno, hay que seguir y seguir peleando, vamos. Yo tengo la sensación, una mica, Tito, que el personal ja s'ha perdut a l'hora d'entendre les vostres protestes. És a dir, aquesta vegada la protesta per què era? Perquè al final el que esteu demanant és el mateix de sempre, no? Que el govern reguli i limiti les llicències a la resta d'operadors que, com pot ser doncs Uber o Freenow, crec que és aquesta empresa també que es diu ara, que també va a través de la xarxa, no? A través... aleshores, la vostra reivindicació, aquesta vegada, quina és? Bueno, tenemos dos reivindicaciones. Esta vez tenemos dos reivindicaciones. Una es que las plataformas, sobre todo las plataformas internacionales como Uber, como Freenow o como Bolt, que operan con taxis, en el ámbito del taxi, porque hay taxistas que trabajan con estas plataformas, no puedan desvirtuar el precio. O sea, al final, digamos que esta parte de la reivindicación es para proteger a los usuarios que utilizan el servicio del taxi a través de una plataforma y no se les pueda añadir un suplemento por tasas de sostenibilidad o alta demanda, como pasa con las VTCs, que el precio es privado y pueden fluctuarlo para arriba y para abajo cuando quieran, ¿no? Esto es una de las reivindicaciones, porque ya hay una empresa que se llama Finao que lo está haciendo, bueno, que lo quiere hacer, y el Instituto Metropolitano del Taxi se lo ha prohibido y ha puesto un contencioso administrativo intentando cargarse la tarifa regulada. Y por el otro lado, lo que estamos pidiendo es más inspección a los vehículos de plataforma, de VTCs de plataforma, que al final es lo que dice el decreto que se aprobó el 5 de julio del 2022, y
parece que está costando demasiado aplicarlo. Y bueno, estas son las dos reivindicaciones. A tu, Montserrat, què et sembla que cada vegada que hi ha un esdeveniment important a la ciutat de Barcelona, pot ser un mobile, pot ser qualsevol certamen amb afluència de turistes o de congressistes, acostumi a haver-hi aquesta amenaça de vaga? Em sembla una mica d'autoboicot, sobretot per la ciutat i pel país. I el que em sembla més autoboicot, Tito, és que totes les paraules... O sigui, de tot el que has dit, l'única paraula que has dit en català ha sigut bon dia. Com és això? Tito parla com vol. Bueno, sí, parlo com vol, sí. Parlo com vols, com vull. Sí, parlo català, però m'expresso millor en castellà. Clar. Tito, sí que aquesta setmana hi va haver unes declaracions teves una mica desafortunades, bastant desafortunades, sí, amb el tema d'Isabel Díaz Ayuso, i crec que volies rectificar, perquè no sé si és que se't va escalfar la boca, que vas estar desafortunat. Què va passar exactament? Bueno, nosotros tenemos una asociación que es Élite Taxi Barcelona, que todos los socios son de aquí de Cataluña, y luego tenemos otra que se llama Taxi Project, que la mitad de los socios es de ámbito nacional y la mitad de los socios son de Madrid. Y tenemos muchas conexiones con muchos colectivos, tanto aquí en Cataluña como en Madrid, como puede ser de la vivienda, los afectados por las cocinas fantasmas, los afectados familiares de los muertos que hubo en Madrid por los protocolos que aplicaron la presidenta allí por el tema del COVID, de las residencias, los afectados de las obras del metro, bueno, infinidad de colectivos, ¿no? Y la desregulación que están haciendo en el sector del taxi, que, bueno, están sufriendo mucho. Y, bueno, me acordé de ella, como no me tenía que haber acordado, que es lo que piensan millones de personas en este país, y, bueno, lo dije de una manera muy brusca, y, bueno, ya pedí disculpas por decir lo que pensaba, porque lo sigo pensando. Y lo que pasa es que lo tenía que haber dicho de otra manera y ya está. Bueno, en una asamblea donde hay, no lo digo para justificarme, porque al final, bueno, dije lo que pensaba, lo que pasa que las formas pues no estuvieron. Sí, el que pasa bien. Es que es a través d'un insult, que tinc el tallaveu, però no el vull reproduir. I és un insult que no es justifica de cap manera, Tito. No es la forma, no. No, no, bueno, en una asamblea con 4.000 personas, pues bueno, me vine demasiado arriba. Però t'has disculpat, oi, Tito? Sí, me he disculpat. ¿Amb ella també? Yo con una persona que crea tanto sufrimiento no me puedo disculpar directamente con ella. Mis disculpas van pues a todos esos taxistas que, bueno, que creen que mis palabras pues no son correctas, o quizás la opinión pública, una parte de la opinión pública que no le gusta que un representante hable de esta manera. Però jo a una persona que crea tanto sufrimiento jamás me disculparé con ella. Però l'insult va dirigit a ella, no als taxistes. Bueno, pero el impacto de lo que yo digo, a veces no me doy cuenta del impacto real que tiene cuando yo hablo, y como me sale de las entrañas cuando, sobre todo en ese momento, ¿no?, que estás en una asamblea donde quieres motivar al taxista para que siga luchando y sigamos consiguiendo cosas, bueno, que son pioneras en todo el mundo y que realmente nos están salvando, pues bueno, a veces utilizas un lenguaje que no es el correcto, no es el más correcto, pero es el que llega, y es el que se entiende, y es el que todo el mundo dice en su casa, pero no se puede decir públicamente, bueno, pues porque no es lo correcto, no es lo correcto y ya está, pero bueno, es lo que pienso. ¿Tú has participat mai d'una vaga, Montserrat? Vaig participar de les vagues de l'any de la sentència del 2019 i suposo que el 2017 també n'hi devia haver alguna i també... Però a la universitat, allò d'estudiants, de no. Tancades, no. No, jo era de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya i en general, si no eren vagues pel tema nacional, nosaltres no. No fèiem vaga. No. Escolta'm, i Tito, tu estàs batejat, tu? O perquè com que el Nexe d'Unió en teniu molt poquets, tu estàs batejat o no? Si estoy, ¿qué? Batejat. No te escucho batejat, muy bien. Bautizado. Yo no. ¿No? No, tampoc. No. Tampoc. O sigui, a casa teva tampoc eren creients. No mucho. No. Mi padre es asturiano, mi madre era andaluza. Por eso em costa una miqueta parlar català en públic. Sí, però parles perfecte. Una vegada... Vaig dir cop de puny, cop de mà, i aquí ja me puse nerviós i dije, nunca más.
Digo, solo me faltaba esto. Sí, sí, me pasó en una televisión pública y me puse muy nervioso. T'has de tirar a la piscina, Tito. Ho intentaré. Va, sí, endavant. T'has de tirar a la piscina, home. Vinga. Tito Álvarez, gràcies per jugar amb nosaltres avui. Molts oients ho han endevinat de seguida, eh? Una abraçada, cuida't. Una abraçada. Dos quarts de 12 ja del migdia. Montserrat de Mesón, moltes gràcies, cuida't moltíssim. No, gràcies a tu. Superat amb nota, això, eh? Bambes Mónica adjudicades ja, eh? Crec que l'oient que se les emporta és la Natàlia, que ha estat la més ràpida a endevinar el Tito Álvarez. Montserrat, sort.